Empaninondes. Era una vegada una bona dona, vivia allà a la Luisiana i era quasi tan pobra com les rates. Un bon dia va tenir un fillet. La pobra mare tot era mirar-se al llit. Ai, pobre Bailet, i què li quedarà quan jo em mori? Pensant i repensant, tot de cop se li va acudir. Ja ho tinc, no li puc deixar cap dinero, però almenys tindrà una cosa important. I li va posar Empaninondes, que això seria en general molt gest i famós de l'antiga Grècia. No us penséssiu, però tot se li donava bé. Un dia la seva mare el va enviar a casa la padrina i aquesta en va marxar. Va regalar al nen una coca flonja i blanca acabada de fer. Porta-la ben agafada, fill meu, li va dir. Vigila que no et caigui. Sí, padrina, va dir el nen. No passis ànsia. I pel camí va agafar fort i ben fort la coca. Mare, mare! Crida content en arribar a casa. Mira el que m'ha donat la padrina. Què és això? Va dir la mare al veure la coca tota esmicolada. Una coca, mare. Una coca, però Empaninondes, fill meu, on tens al cap? Per a què et serveix el seny? Què et vaig donar quan vas néixer? Una coca es porta ben embolicada en un paper i es posa sota el barret. Ho has entès bé? Sí, mare, així ho faré. Al cap d'uns dies l'Empaninondes tornà a casa la padrina i la padrina li va donar un bon tros de mantega. Vigila com la dus, Empaninondes, fill. Sí, padrina, no passis ànsia. I pel camí anava pensant. Què em va dir la mare? Ah, sí, ja me'n recordo. I va embolicar ben embolicada la mantega i se la va posar després sota el barret. Caminant ja el sol començà a picar de valent i la mantega es va anar desfent fins a regalimar la cara. Mare, mare! Crida content en arribar a casa. Mira el que m'ha regalat la padrina. I ara? Va fer la mare. On vas tan lladrós? Què és això? Mantega, mare. Mantega. Però Empaninondes, fill meu, on tens el cap? Per a què et serveix el seny? Què et vaig donar quan vas néixer? La mantega es porta en una fulla de col i de tant en tant li tens que refrescar el rierol. Ho has entès bé? Sí, mare, així ho faré. No feia encara una setmana quan Empaninondes tornà a casa de la padrina, ja que aquella vegada li va regalar un gosset molt bonic. Ves allà en compte, Empaninondes. Sí, padrina, ja aniré. I ballant l'alegria va embolicar el gosset, ben embolicat amb una fulla de col ben grossa. I apa, vinga a ficar-la al rierol i treure'l. Tan xoc va quedar el pobre animalet que va arribar a casa fet un poll, i més mort que viu. Mare, mare, mira el que m'ha donat la padrina. Però Empaninondes, va dir esgarrifada en veure l'animaló. Un gosset, mare, un gosset. Però Empaninondes, fill meu, on tens el cap? Per a què et serveix el seny? Què et vaig donar quan vas néixer? Els gossets es porten així. Mira, la primera vegada li poses un cordill al coll i l'estires a terra. L'estires fent-lo seguir. Ho has entès bé? Sí, mare, així ho faré. I vet aquí que quan va tornar a casa la padrina, aquest li va regalar un petó i ros que enamorava. L'Empaninondes, que sí, xica un cordill a un crostó, deixar el pa a terra i estirar, arrossegar el pa tot el camí fins a casa seva. Mare, mare, mira el que duc! Reina Santa, Empaninondes, què és això? Un pa, mare. Un pa! Mira, Empaninondes, ara ja ho veig clar. Tens el cap als peus. Ni tens seny ni has tingut. I el pitjor de tot, no ho tindràs mai. Però s'ha acabat. Ara aniré jo a casa de la padrina i tu et quedaràs aquí.
I mai més no et diré com s'han de fer les coses. L'endemà, la mare va cridar abans de marxar. Fixa't-hi bé, Empaminondes, he fet 6 pastissets i els he posat al peu de la porta, a refredar. Escolta i recorda el que et dic. Para en compte, molt de compte, a passar-hi pel damunt. Sobretot, fill meu, no facis cap disbarat. Sí, mare, avui sí que ho faré bé. Al cap d'una estona, l'Empaminondes va voler sortir a fora i ja ho crec, va parar en compte, a passar per damunt dels pastissets i amb tot el compte del món hi va passar ben bé pel damunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anava cantant satisfet mentre els esclafava bé. Ara un altre, ara un altre. Ja està, va dir això després. Ja. Que contenta estarà la mare. Sí, va estar-ho, o no, això no sabré mai. El que sí sabem de cert és que d'aquells pastissets l'Empaminondes cap ni un va tastar, però el bon nom li va quedar. Un aplaudiment.